Què tal estan? Salutacions, molt bona vesprada i benvinguts a esta cita que tenim avui amb l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant. Diana, molt bona vesprada. Bona vesprada i bon any. Bon any, senyora Diana Morant. L'hem citat així perquè ens agradaria començar amb vostè parlant un poc del que ha sigut 2018, del que serà 2019. Satisfeta de moment en el treball que està fent-se des del govern municipal de Gandia? Sí, nosaltres estem contents com a govern perquè anem a encetar la millor etapa de la legislatura. Van començar, tot el món ho sap, perquè ho van contar amb moltíssima transparència, una legislatura molt dura, jo crec que la més difícil econòmicament de la història, però que a més també tenia una llosa reputacional de la ciutat de Gandia que hi havia calçat. Gràcies al treball ben fet, d'haver posat trellat, haver treballat amb responsabilitat i sobretot a la bona gestió econòmica, estem en disposició ja d'encetar la millor de les etapes, la dels fets, la de les concrecions. Nosaltres som un govern de compromisos, no de promeses, i per tant, a partir d'estos mesos començaran a veure's ja en el carrer tots aquests fets, aquestes realitats fruit del bon treball. Estem parlant d'una grandíssima inversió pública de les administracions superiors, estem parlant també d'inversions privades, i tot això ha vingut gràcies a haver superat la mala fama que tenia Gandia. Gandia tenia les portes tancades d'Europa, dels ministeris, de les administracions superiors, de les empreses, precisament perquè era una malpagadora, perquè se comportava mal amb la societat. A l'haver canviat, a l'haver revertit aquesta situació, tornem a tindre bona reputació i tornem a ser una ciutat que funciona. Ara en concret alguna d'aquestes inversions. El Partit Popular ha tildat estos anuncis que vostè ha fet del seu govern, o Samuel Prieto en concret, concretar aquestes inversions en les que estan treballant-se com anuncis electoralistes. Bueno, yo diría que no son electoralistes perquè estan compromesos en els pressupostos, és fruit de 3 anys de treball. Ha costat 3 anys, entre altres coses, perquè ni el Partit Popular de Gandia ni el Partit Popular governant 20 anys a la Comunitat Valenciana tenien ningú pla per a Gandia. Jo faig una pregunta, li dic a la gent, si recorden alguna foto, alguna vegada, al senyor Arturo Torró presentant amb algun conseller algun projecte per a Gandia, o inclús alguna foto del senyor Torró presentant algun projecte o alguna inversió privada amb un empresari al costat, no aquestes fantasies de parc aquàtic o de camps de golf, que en definitiva anaven a vindre i no van arribar mai, no? Nosaltres estem ja en disposició de fer aquestes presentacions amb el president del Consell, amb els consellers. Estem parlant, per exemple, de la remodelació de tots els centres educatius públics de la nostra ciutat, Institut Ausias Marc, Institut Maria Enríquez, Tirant lo Blanc i els col·legis, que feia 20 anys que reclamaven la rehabilitació i que no arribava mai, doncs, parlem d'una inversió de 20 milions d'euros en aquest programa edificant. Estem parlant també d'altra infraestructura reclamada històricament per la ciutat de Gandia, que és el Palau de Justícia, altres 20 milions d'euros d'inversió. I parlem també d'aquest espai sociosanitari que el PP va deixar tancat i desmantelat sense ningú pla, que li va retirar la llicència d'hospital i que hem hagut de treballar durant 3 anys, però ja està aprovat aquest projecte per 14,5 milions d'euros. Però parlem també, per exemple, de l'autoritat portuària de València, que també s'ha compromès en 20 milions d'euros d'inversió i que va a revolucionar el port. Estem parlant de 70,5 milions d'euros. Jo crec que no és una xifra res menyspreable, i el que vol dir és que ara la ciutat de Gandia cotitza a l'alça. I ho fa perquè un govern, el del Botànic, i el govern de Gandia ho ha fet possible. Hi ha alguna novetat, per cert, en el tema del projecte sociosanitari de Gandia? Bueno, la novetat és que està ja tot en marxa. Eixa és la gran notícia, la gran alegria. Estem comptant-ho en el barri, estem comptant-ho a la ciutadania, i en poques setmanes començarà ja el projecte d'enderrocament. Sabeu que ha sigut impossible rehabilitar l'edifici sense el seu enderrocament, però l'enderrocament, que va ser molt sensible, molt escrupulós
de manera que la afecció al barri va ser la mínima, va començar en poques setmanes, de manera que ja l'obra mateixa ja va a donar activitat i ja va a donar vida al barri. Una de les qüestions en les que va insistir el govern municipal des de fa uns mesos, que es comptava com una de les inversions importants, era l'increment de la neteja viària de Gandia, però segur que hi ha d'altres que tindrà que anunciar en aquests mesos que queden fins que arriben les eleccions. Sí, bueno, el govern municipal també ha fet un esforç per a prioritzar cada euro que teníem. Hem millorat els polígons de la nostra ciutat en companyia de la Generalitat Valenciana amb una aportació de l'Ajuntament de Gandia que ha fet que en definitiva se traduïra en 2.111 persones més treballant que quan vam començar la legislatura. Hem anat millorant també invertint en plans d'ocupació del voltant de 5 milions d'euros en la legislatura. Hem millorat també la vida de les persones, la renta garantida que dona l'Ajuntament de Gandia ha estat en 7 milions d'euros en la legislatura. Tenim molts projectes també per davant, com per exemple el Castell de Bairén, que sabeu que també amb fons europeus anem a abordar. I bueno, faig un anunci avui així, ja que me doneu l'oportunitat, de que en les pròximes setmanes anem a aprovar una inversió que és estratègica, sobretot per a la platja de Gandia, un nou depòsit contra inundacions. Serà una inversió del voltant de 7 milions d'euros i tot això ve a dir, en companyia també de la millora de la neteja, que quan se gestiona bé l'economia de la ciutat acaba repercutint també en la millora de la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Concretem millor com es farà aquesta operació del depòsit de pluvials. Nosaltres tenim una... Qui pagarà aquests 7 milions d'euros? Nosaltres tenim una empresa mixta que està conformada per l'empresa que gestiona el clavegueram, Aguas de València i el propi Ajuntament de Gandia. I tots els anys del rebut de ciutadans hi ha una xicoteta aportació que té que anar destinada per a inversions. Pues la legislatura passada no se va destinar res a inversions i en esta legislatura anem a fer dos depòsits. Un primer que va a millorar també la situació de la platja de Venècia. Sabeu que tots els 15 d'agost teníem aquest problema que quan plovia molt teníem que tancar la platja, teníem que ficar bandera roja perquè els peixos se'ns morien. Pues anem a fer un depòsit allí, també d'un milió d'euros. I, a més, anem a sumar este que és estratègic tant per a l'espai i aquest d'oportunitats que tenim a la platja de Gandia com per a la resta de la platja. Hem viscut en els últims anys uns episodis de pluja molt forts que demostren que aquesta infraestructura és necessària i, per tant, aquesta inversió per a nosaltres és obligatòria, però podem fer-la gràcies a la bona gestió econòmica. On estarà ubicat? Al Clot de la Mota, al parc del Clot de la Mota, que sempre ha sigut reserva per a aquesta infraestructura, però que fins ara no s'havia abordat. Bé, ahir vostè també va anunciar, el govern va anunciar una modificació de l'ordenança reguladora del IBI. Sí, tornem a baixar els impostos en la mesura de les nostres possibilitats. Nosaltres ja vam dir a l'inici de la legislatura que era urgent i necessari pujar els impostos, que era urgent i necessari aquest esforç col·lectiu per a rescatar la ciutat de la situació econòmica, però conforme la llei ens ho permetira i també la situació econòmica de la ciutat anarà millorant, doncs intentaríem baixar-lo. Anem a tornar a baixar els impostos, l'any passat ja ho vam fer, enguany tornava a pujar el cadastre en un 3%, i per tant anem a compensar aquest 3% i a més li añadim un 1,1%. Si fem un repàs de la legislatura, l'any passat pujava el cadastre un 4%, enguany un 3%, A més, l'IPC del 2016, del 2017 i del 2018 ha anat pujant un 4%. I nosaltres el que hem fet ha sigut compensar aquestes pujades que s'haveren traduït en la ciutadania en un 11,1%, ho anem a compensar amb aquesta baixada, una compensació i baixada al final del 13,1%, que se traduirà en la baixada de l'1 de l'any passat i del 1,1 d'enguany. Bé, i alguna resposta, per cert, ja que estem parlant de diners, del Ministeri d'Hisenda sobre el pressupost de 2019? Estem a l'espera que arribi. Nosaltres hem tornat a fer els deures, vam presentar un programa de pressupostos que entrava dins de la legalitat i que de les condicions del Ministeri. De fet, tornem a tindre l'informe favorable de l'interventor, que és l'habilitat nacional que fiscalitza per part del Ministeri els comptes municipals. I, per tant, és un projecte de pressupostos de continuïtat. Tornem a estar dins de la llei, tornen a ser realistes,
tornen a cobrir les necessitats dels ciutadans i tornen a donar oportunitats per a la ciutat. Només tinguem el vistiplau del Ministeri, que estem a l'espera d'ells, tornarem a portar els pressupostos a l'espera d'aprovar-los. Bé, estem gravant aquesta entrevista dimarts perquè vostè dimecres està en l'Spain Convention Bureau. Quin paper va jugar Gandia en aquesta entitat? Nosaltres des de l'inici de la legislatura, com a alcaldessa de Gandia, hem tingut un lloc en el Consell de Govern de l'Spain Convention Bureau i això ens ha suposat l'oportunitat de començar a treballar en aquesta legislatura en un projecte turístic que ens ha anat portant oportunitats noves. Sabeu que des del principi de la legislatura ho diguem, busquem la millora de la rentabilitat i la desestacionalització d'un destí turístic que sempre ha sigut vacacional, de manera que teníem que entrar en mercats nous. I el mercat del turisme de congressos, de reunions, el que fa és precisament millorar aquests dos objectius, no? Gandia ha assolit en aquesta legislatura molt bones dades d'ocupació per damunt de la resta de destinacions de la Comunitat Valenciana, per damunt de la mitja, i també hem millorat la rentabilitat respecte a anys anteriors, sobretot en els mesos fora de l'estiu. Per tant, creguem que tots aquests projectes, també per l'aposta per la qualitat, han millorat el comportament i la gestió turística del destí de Gandia i, per tant, sóc una convençuda de que tenim que continuar treballant per aquests camins. I el turisme de congressos, ahí tindrà un paper important l'Espai Baladre. Quan es dotarà de contingut? Bueno, l'Espai Baladre vam tindre la fortuna de poder-lo inaugurar ja aquest estiu i ja hem tingut puntualment, hem acollit allí algunes reunions importants. Teníem encara l'obra d'urbanització per acabar i, per tant, hem tingut que tornar a parar-lo. En estiu ho tindrem ja tot a punt, perquè volem que siga un espai d'oportunitats en la platja, no sols per a congressos i reunions, sinó per a que la gent se faci també un poquet la idea. És com tindre una casa de la Marquesa o una casa de cultura en la platja. Per tant, també volem que tinga un espai per fora, un jardí, que li doni cobertura també a les necessitats dels congressos. Però bueno, que la gent se tranquil·lice perquè tenim molts altres espais de congressos, el Palau Ducal mateixa, el Teatre Serrano o la pròpia universitat. Les universitats i els centres sanitaris, com l'Hospital de Gandia, són els dos grans pols d'atracció de reunions i de congressos i, per tant, estem treballant ja en companyia d'ells per a anar produint congressos i reunions en Gandia. Alcaldessa, per què està rebent tantes crítiques al govern per la qüestió de la mesa de turisme de Gandia? Bueno, jo crec que no són crítiques. Per part del sector turístic, o part del sector turístic. Jo crec que la mesa de turisme s'ha conformat en un espai de participació real i la participació du també a diferències d'opinió, no? I per tant, jo no convertiria les diferències d'opinió en notícia, perquè en definitiva és saludable que hi hagi discrepàncies precisament perquè en la mesa de turisme és on s'han de treballar per a que arribar a un punt de consens, no? I per a treballar tots junts. Jo crec que la mesa de turisme ha sigut el gran instrument turístic d'esta legislatura, el gran espai d'opinió on ha vingut el sector i on ha vingut la ciutat a treballar de manera conjunta i a crear sinergies. I, per tant, tornaré a posar en valor la mesa de turisme. Vull consolidar-la com un espai de treball reconegut per l'Ajuntament de Gandia per a que perdure i jo li dono sempre la benvinguda a la crítica, a les aportacions i, per tant, per a mi la notícia no és la discrepància, sinó que efectivament hi ha un espai on per fi el sector pot discrepar o pot opinar que antes no existia. Ja parlarem més abans de Fitur, perquè se me'n va el temps si vull que entrar en la qüestió electoral. Preparada, senyora Diana Morant, per a una altra, anava a dir, batalla o lluita, però per a altres eleccions municipals a Gandia? Com contempla els moviments que estan observant-se en Gandia? La democràcia i la cita en les urnes és la gran festa de la societat. Els meus pares van viure l'època de Franco, no? I me conten i sempre m'han fet memòria de que la gran oportunitat de poder anar, ser convocats a votar és la gran festa, no? De la societat. Per tant, estic esperant de nou aquesta cita, sobretot perquè ara que sóc alcaldessa, pues necessite aquesta avaluació, no? Que han de fer els ciutadans sobre la nostra gestió. I com a candidata del PSPB, l'únic que puc dir-li a la ciutadania és que tenen en mi la garantia
de poder tornar a conformar un govern d'estabilitat i que doni solució als problemes de la gent. Ho hem aconseguit en una legislatura en la que hem necessitat confluir dos forces distintes per a fer govern. Hem necessitat també el recolzament puntual d'una força en un espectre ideològic distint, que era la de Ciudadanos, i ho hem fet de manera exemplar i de manera modèlica. Per què no anem a fer-ho també en el futur? Per tant, tenen en mi la garantia d'utilitzar la democràcia, la Constitució, la política en majúscules per a seguir construint la ciutat que tots volem. A priori repetiria este govern? Sí. Apostaria per ell? Sí, sí, per suposat. Com veu l'avanç polític de Vox a Espanya? Pues jo ho veig amb preocupació i lamente l'entrada de la ultradreta i del fascisme a la política nacional. Penso que és una mala notícia, una notícia que m'agradaria no haver tingut que llegir en el 2018, però bueno, la combatirem la resta de forces polítiques. Jo crec que en Gandia hem de tindre tots molt clar, sobretot les forces que a dia d'avui estan governant la ciutat, que Vox i el seu discurs no tenen cabuda en la nostra ciutat, i menys quan s'està parlant de coses tan bàsiques o prioritàries com la lluita de la dona, la lluita de la igualtat, la lluita contra la violència de gènere. No ens podem permetre tornar al passat. Vox representa el passat més perillós i més lamentable de la societat espanyola, i per tant, des de luego, jo i la meua, la formació que represente, estaran per a fer-li front. Nosaltres gastarem el lema de no passaran. Alcaldessa, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. No tenim més temps. Esperem que lo de l'Spain Convention Bureau i també la pròxima fita en Fitur vagi molt bé per a Gandia. A vosaltres per tornar-me a donar veu i arribar a la ciutadania. Moltes gràcies.